Mai està de més tornar a repassar els conceptes dels bucles, dels loops. Tothom té molts problemes, no us espanteu al principi, sobre quan utilitzar un for, quan utilitzar un while, i és un dubte molt habitual i només es resol agafant molta experiència vull dir fer-ne 10, no fer-ne 2.000 milions, però fer-ne uns quants i veure què passa i realment entendre i agafar aquesta intuïció de quan fer servir un i quan fer servir l'altre. Llavors, com a recordatori, penseu que nosaltres diem que fem un loop quan seria o inviable perquè hi ha masses opcions o molt avorrit fer tots els casos per separat. Imaginem que nosaltres volem mirar per cadascuna de les persones d'una classe, per exemple de vosaltres, quin és el que es diu Pep. Llavors, a nosaltres hauríem d'escriure un codi, si no poguéssim fer servir l'ús, en plan, mira el primer. Es diu Pep? Sí, no, val, doncs si no es diu Pep, el següent. El segon es diu Pep, no sé què, el tercer es diu Pep, val, això seria molt avorrit. Llavors, tenim aquesta meravellosa instrucció que es diu un bucle, sigui un while o sigui un for, que ens permet escriure un codi genèric per cobrir tots els casos. Llavors, si sabem que tenim 30 alumnes, doncs podem dir, mira, per cadascun dels 30 alumnes, si es diu Pep, ja l'hem trobat. I això són 3 línies en lloc de, doncs si hi ha 30 alumnes, posa 90 línies de codi. Per tant, és una cosa molt pràctica, fer un bucle. Llavors, com triem entre un while i un for? Doncs nosaltres hem d'entendre un for com una cosa que es fa per cadascuna de les coses que hi ha en una llista o en alguna mena d'emmagatzematge de dades. Si tenim una variable que conté tots els elements pels quals volem iterar, llavors potser té sentit fer servir un for. Evidentment es podria fer amb un while, això no us estresseu, vull dir, podeu veure algú que fa servir un while o un for en una situació o una altra. Però acostumem a dir que si sabem quants cops es repetirà una cosa, fem servir un for. D'altra banda, si fem un while quan hi ha aquest concepte de repeteix alguna cosa fins que es doni una condició. Aquesta, fins que ens doni una condició, no sabem quan serà, no sabem si passarà el primer o a l'últim. Potser, imaginem-nos, tornem al cas del Pep. Si hem de mirar 30 alumnes, podem dir, fins que no trobis el Pep, vés preguntant un per un. Doncs potser el primer ja es diu Pep, ja està. Doncs fins que no trobem el Pep, doncs continua preguntant. En el moment que trobes el Pep, ja està, fora. No sabem, o sigui, sí que sabem que hi ha 30 alumnes, però no ens interessa, és un concepte una mica diferent. I el que dic és que per agafar aquesta intuïció de quan fer servir un altre, a part de fer servir aquestes regles meravelloses de si saps quanta gent o no, la intuïció s'agafa realment practicant. Per tant, us deixo uns quants exercicis, uns quants exemples de problemes d'aquest estil que podeu fer i us ajudaran molt a guanyar aquesta intuïció de quan fer servir un while, quan fer servir un for, quan iterar sobre una llista, quan aturar el bucle quan es dona una condició, etc. Bona sort i recordeu que em podeu contactar per resoldre tots els dubtes que tingueu.